I abans dels esports, un apunt cultural. Parlem de llibres perquè la producció editorial a Espanya ha crescut un 4,6%. A més, la bona notícia, arranca avui a Barcelona la Fira Internacional del Llibre. 15 editorials valencianes acudixen a la mostra. Hem analitzat amb dos d'elles la situació, tendències i novetats d'un sector que gira full als temps difícils. Les editorials valencianes sempre hem dit que tenim una mala salut de ferro. Però més o menys anem trobant estratègies per a reeixir i per a continuar oferint possibilitats tant als autors com als lectors. És el destí d'un camí complicat. Edicions del Bullent i Bromera hi coincideixen. El llibre digital no ha guanyat la batalla al paper. Els enemics són altres. Xarxes socials, Instagram, etc., que ens situen en un escenari audiovisual, sonor, totalment diferent al del llibre clàssic. El llibre com a objecte seria una bona arma. Un objecte de llarga durada, un objecte bonic, agradable al tacte i un objecte que permet aprofundir en la història. Les dues editorials desembarquen a Barcelona amb les últimes tendències davall del braç. Àlbums infantils, il·lustrats i de coneixement, no ficció que entra pels ulls. I per als adults torna l'assaig, com este recull de dones valencianes investigades per l'Inquisició. Històries de la història. Hi ha vivències de les monges que conten que han sigut posseïdes per un espírit, per diversos dimonis, alguns dels quals tenen noms molt divertits i molt valencians. I, en definitiva, este és un llibre que és una petita joia.